Primer de tot, i des de l'Institut Català d'Energia, estem molt agraïts d'aquest estudi que heu fet, perquè realment, malgrat hem treballat molt amb el tema, ens va obrir els ulls amb un concepte que no havíem analitzat ni valorat, que era el tema de que hi hagi una bona competència. I sempre tenim clar que quanta més competència, més bon servei tindrà el ciutadà. En un mercat incipient com aquest, doncs era una variable que encara no havíem analitzat ni dedicat el suficient temps. Des que vam participar o vam ajudar a col·laborar amb el vostre estudi, doncs el que hem vist és que hi ha un potencial important dels municipis, que moltes vegades han sigut els que han iniciat la mobilitat elèctrica amb la xarxa de recàrrega als diferents municipis i han afavorit a que els ciutadans poguessin començar a fer aquesta recàrrega. Doncs veiem que aquests municipis, malgrat documents que els hem fet d'ajuda per tirar endavant, pensem que en podrem elaborar un altre on els ajudem a afavorir que quan facin concessió de serveis puguin afavorir que com a mínim a cada municipi hi hagi un parell d'empreses i per tant sempre hi hagi una competència sana que doni un millor servei a aquests ciutadans. Per altra banda, també volem veure com evoluciona. Pensem que comparat amb el món que teníem fins ara de les benzineres, en el fons en aquest sector ara tindrem els tradicionals, les benzineres que s'estan convertint a poc a electrolineres i tenim tots els que venen del sector elèctric que també estan intentant entrar en aquest nou mercat i per tant esperem que la competència en el cas de vies ràpides i vies interurbanes hauria de ser millor del que era fins ara. Però tot això ens cal anar analitzant i us proposem que aneu fent més estudis d'aquests a mesura que vagin passant els anys, perquè realment és un sector que està incrementant molt la xarxa de recàrrega i és molt interessant de poder analitzar per mirar si podem corregir i, com sempre, la nostra finalitat és donar un bon servei als ciutadans i que tinguin unes bones alternatives a uns preus assequibles per poder utilitzar els seus vehicles elèctrics.